Bona tarda, Badalona. De fet, comencem parlant de la llum perquè el Consell de Ministres aprovarà dimarts vinent un nou paquet de mesures per intentar baixar el preu de l'electricitat. En concret, el paquet és de 3.000 milions d'euros i permetrà reduir la factura energètica d'un 40% de les llars. Entre d'altres, suposarà la creació d'una nova tarifa regulada per les comunitats de veïns que reduirà a la meitat la factura de 1,7 milions de llars. L'executiu espanyol també reforçarà el bo social elèctric per a 1,5 milió de persones i de llars que disposen d'aquest bo elèctric mitjançant l'increment del descompte, que passarà del 65% al 80% per famílies vulnerables. Ho ha anunciat el president del govern avui, Pedro Sánchez, al Congrés dels Diputats. Vamos a crear temporalmente una nueva categoría de consumidores eléctricos con derecho a un descuento del 40% en sus facturas para aquellos hogares trabajadores con bajos ingresos. Y con ello vamos a llegar a proteger a 1,5 millones de hogares adicionales. I ara anem a Sant Adrià de Besòs amb un projecte que també ens beneficiarà a Badalona i que sobretot és un projecte clau pel que fa al futur d'això que se'n diu el hub audiovisual de les Tres Xemeneies. I és que avui mateix ja s'ha sabut que la primera estació de cables submarins de Catalunya, a Barcelona Cable Landing Station, que unirà Europa amb Àfrica, ja està enllestida. De fet, els dos primers cables estaran operatius abans de finals d'any i el tercer cable connectarà 9 països d'Europa i l'Àfrica a través de 8.700 quilòmetres de llargada. Serà el cable submarí més llarg del Mediterrani. Es calcula que el nou port digital pot generar un increment del producte interior brut a Catalunya d'entre un 2 i el 4% en els propers anys i, a més, crear, atenció, 200.000 llocs de feina. L'estació permetrà atraure empreses digitals com podrien ser Facebook o Netflix, i això és molt important pel futur audiovisual de les Tres Xemeneies. Avui Barcelona, Catalunya, està en el top 5 dels hubs de creació de start-ups europeus. I per tant, anem reforçant la idea de que aquí és un bon lloc per invertir, que és un molt bon lloc per començar projectes, que és un molt bon lloc per començar aventures empresarials que, en el millor dels casos, aniran creixent, aniran escalant i acabaran sent referencials a nivell mundial. I segur que molts veïns de Coll i Pujol, de Lloreda, es pregunten què passarà amb aquell solar, el de l'Estrella, que fa temps que està sense aquest tipus de moviment. Doncs bé, sembla que les obres començaran a principis de l'any vinent. L'Ajuntament, de fet, ja és propietari dels pisos que hauran d'anar a terra. En aquesta àrea residencial hi haurà un total de 339 pisos, la meitat d'ells de protecció oficial, i una quarantena es destinaran a lloguer social. També aquí a l'Estrella se situarà el barri de Coll i Pujol i tindrà una extensió de 39.000 metres quadrats, un espai que es destinarà no només a pisos, també hi haurà zones verdes i també un equipament previst, com és l'escola Ventosmir. Diversos contratemps han impedit que el projecte progressés amb normalitat. Ara hem sabut que hi ha estat un llarg litigi contra un privat que assegurava tenir la propietat de la plaça Alcalde Xifré. Després de 4 anys, a principis d'octubre, la justícia ha donat la raó a l'Ajuntament de Badalona. Era un contenciós entre l'Ajuntament i la propietat, perquè, clar, és a dir, l'Ajuntament era el titular de l'espai públic. Doncs, finalment, la setmana, fa 15 dies aproximadament, va haver una sentència judicial ja definitiva donant la raó a l'Ajuntament. Cada cop que nosaltres fèiem una gestió per aprovar inicialment la reparcel·lació, apareixia un nou contenciós judicial contra aquesta reparcel·lació d'un senyor que deia que tenia una propietat que li teníem que donar aprofitament urbanístic. A la propietat municipal no se li dona aprofitament urbanístic, evidentment. És a dir, és espai públic. Això passava al Badalona Matí. També en aquest mateix programa d'aquesta casa, els sindicats han denunciat el procés de selecció que ha fet l'Ajuntament de Badalona i que considera un pedaç que no resoldrà els problemes de l'administració. Diuen que les places que s'han convocat són genèriques i que no s'ha fet una diagnosi prèvia per conèixer el perfil exacte que es necessita. A més, diuen que aquesta contractació, tot i que inajornable, no resoldrà el caos organitzatiu. Que cap de setmana unes 3.000 persones faran les proves d'aquest procés selectiu obert per l'Ajuntament per cobrir la borsa de treball. És genèric perquè no saben, no perquè hagin de ser genèriques, sinó perquè no saben on les necessiten. No hi ha un diagnòstic de les places que falten i les que falten de quin tipus han de ser. Per això és genèrica la bossa. Però llavors, evidentment, el que acabarem fent és fent una gestió segurament incorrecta, perquè no agafarem el millor perfil professional.
I una vuitantena de persones han participat aquest 12 d'octubre en una ruta per edificis adormits de Badalona. De fet, la concentració ha superat les expectatives de la pròpia organització, que era la plataforma Can Casa Coberta Oberta. El recorregut ha servit per donar a conèixer a la ciutadania aquells immobles que estan en desús i que podrien acollir equipaments públics. La ruta començava per la masia de Calendal, a Bufalà, on actualment està buida i sense ús, que és aquestes imatges que ara mateix esteu veient. Continuava per la biblioteca de Can Casa Coberta, que espera que reobri abans d'acabar l'any i que ha estat una altra de les parades. També l'edifici del Mercat Mainon, a l'espera d'una rehabilitació, i actualment és la seu dels Castellers de Badalona. I la trobada ha acabat, o també s'ha aturat, davant d'edificis privats, com és el cas de l'antiga seu de la Creu Roja al barri de Dalt la Vila. I anem a esports, perquè la penya torna avui als entrenaments després de la victòria contra el Brescia italià a l'Eurocup, resultat final de 80-63. El nord-americà Ellenson va tornar a ser el més destacat del maig, amb 18 punts i 20 de valoració, però sobretot hi va haver un gran treball col·lectiu. El jove Maron, que va jugar 17 minuts, aprofitant que el darrer fitxatge, Harold Jones, no es va trobar bé i es va quedar a casa sense poder debutar. El proper partit de la penya serà a Bursa, a Turquia, però abans, diumenge vinent, juga a la pista del Madrid en un examen molt complicat. I com és tradició, ahir també es feia l'Aquatló Ciutat de Badalona, per cert, amb rècord de participació. En concret, han participat en aquesta prova 279 atletes. El jove badaloní Jordi García va ser un dels protagonistes. De fet, entre els participants hi havia triatletes de renom, com l'australià Marcel Walkington o Albert García, de Natació Badalona, però sobretot els guanyadors de la prova, Anna Flaquer, del Club Triatló de Cornellà, i tot un referent d'aquest esport, i el badaloní Jordi García, que es va coronar també en aquesta Aquatló a Badalona.